que el que volem des de la plataforma és que arribi a la ciutadania, que això no només és no sé quants llocs de treball menys, és a dir, entre 30 i 40 mil llocs de treball que es poden destruir, que això no només és una pèrdua de regidors a les poblacions i, per tant, un estalvi de regidories o altres despeses, sinó que això, sota l'excusa del dèficit, perquè nosaltres creiem que fins i tot el tema de l'estalvi de dèficit és una excusa per a darrere anar destruint totes aquelles estructures de l'estat del benestar. L'administració local és la que primer va començar a construir la democràcia, perquè democràcia no només és votar, sinó democràcia també és estat del benestar. I per tant, tot allò que es va anar construint, en part des de les reivindicacions veïnals, als principis de la democràcia, és ara el que volen destruir. Si pensem quan hem d'anar com a ciutadans al nostre ajuntament o a rebre algun servei, la majoria, si som de poblacions petites i mitjanes, acabem anant al nostre ajuntament. Per tant, a on s'atendrà aquella gent amb serveis socials? A on s'orientarà si vols trobar feina? A on podràs tindre algun suport en l'àmbit de la salut o de l'educació? Enlloc. Perquè si apliquen amb exactitud aquesta llei, bona part dels consorcis que hi ha mancomunats poden desaparèixer. Però no només això, temes de salut, no de salut de les persones en general, sinó de les ciutats, tots els temes mediambientals, tots els temes de neteja viària també poden desaparèixer. Per tant, si anem mirant la llista de l'atac que pot suposar aquesta reforma, arribem a la conclusió que això és un cop d'estat a l'administració local. És que dir reforma això és que és un atemptat, no? Perquè això és derribar, és tombar, trencar, derruir, eliminar. Vull dir, totes aquelles paraules menys reforma, perquè no queda gaire res del que era l'estat doncs, del benestar aplicat pels ajuntaments, els municipis, que és l'administració pública més propera als ciutadans i ciutadanes. Per tant, jo diria que aquesta qüestió ens l'hem de plantejar i hem de donar resposta clara i contundent al carrer. Farem un acte dintre, la idea és fer dintre d'aquest mes de desembre, no sabem quina data encara, fer una expressió pública i notòria doncs, amb una acció doncs, contundent al carrer per mostrar doncs, a l'ANUC doncs, l'estar en contra d'aquesta actuació, d'aquesta reforma. Per això demanem a la gent una clara implicació i una clara mobilització. I davant de les lleis injustes socialment, nosaltres donarem suport a tots aquells tipus d'administració locals que decideixin fer el que pertoca, que és seguir donant tots aquells serveis que es donaven fins ara. Per tant, la desobediència civil també l'hem de situar en aquest àmbit.